Cardedeu s'acomiadava de les 22 colles que han fet possible la 34a trobada nacional de trabucaires que començava aquest passat divendres. Fa un any Figueres passava el testimoni a la colla de Cardedeu donant suport en contra de la denúncia que el regidor del Partit Popular, Jaume Gelada, alegava arran de les matinades de la Festa Major del 2014. Avui amb la trobada, que vam dir que faríem la trobada expressament per aquest tema, donem per tancat a la cercle, llavors recolzar-los. També dir-los als companys que si hi ha algú que no li agrada, doncs que passin pel carrer de sota i ens estalviarem lius. Des de la sala de les columnes, l'alcalde Enric Oliver ha donat la benvinguda a les colles en una recepció oficial a la que, a més, ha passat el relleu a la propera ciutat trabucaire, Taradell. Ens ha agradat molt poder ser anfitrions i ara esperem que Taradell agafi el relleu i poder passar-nos-ho també allà com desitgem que ells també aquí s'ho hagin passat. L'acte institucional ha donat pas a la galejada, que s'ha iniciat des de la plaça Sant Joan i ha finalitzat a la zona dels Pinatons, després d'un llarg recorregut pels principals carrers del poble. Tot i que no hi ha hagut cap incident, Antoni Moliner recordava a les colles la importància de la seguretat, especialment després de l'incident a Ripoll, que va deixar 3 persones ferides. Replantejant-nos que no hem de prendre mal, que això és una cultura, és passant-s'ho bé, no hem de tenir aquests disgustos que són molt grossos. Un dinar de germanor ha estat l'acte que ha posat punt i final a un cap de setmana on els trabucs han estat els protagonistes.